Bona tarda des de Darshan, soc Ignasi Jyotirananda del Centre de Teràpies Darshan. Avui us proposem una pràctica relativament suau de Yoga Pilates Sistema Darshan, que és el nostre sistema. L'objectiu és que sigui una pràctica alliberadora, completa i al mateix temps relativament suau. Encara que el nostre sistema el més important no és intens o suau, és que apliquis bé els principis. Aquests principis després els pots aplicar a la vida diària. Molt bé, Om Shanti, que vol dir pau, comencem. Normalment en el nostre sistema fem servir mantes o estones i ens asseiem en neutre. Seu el millor que puguis, tirem les natges enrere, deixa caure les cames, genolls bé, tot bé, esquena alta, tranquil·la, tanca els ulls, optimitza la postura, si és necessari et mous una mica. Ara la postura és alta i espaiosa, postura neutra, Yoga Pilates, Pilates, sistema que treballa amb neutre principalment, no amb derrumbe, neutre. Poso les mans davant del pit, igualo la pressió de les mans, fem la precisió anatòmica d'igualar la pressió de les articulacions. Les mans també són una articulació. Tanquem els ulls. Imaginem o notem l'aire que ens envolta. Fins i tot podem imaginar la pressió que genera l'aire respecte al cos físic. Pots imaginar o notar, si vols. I una altra cosa que fem és igualar la pressió dins de les articulacions, tot el que puguis. Meditació multifocal, mindfulness, tota la pràctica és atenció plena al present. Inspiro, expiro, baixo, inspiro, expiro, pujo, obro els ulls. Bé, creuem els dits, baixo les mans, inspiro, expira, puja, inspira, expira, baixa, i mantenim l'esquena neutra, tranquil·la, alta i tranquil·la. Mà dreta, genoll esquerre. Mà esquerra, agafem la panxa de baix, del mig i de dalt i posem la mà al terra o a la manta. Micro entra la barbeta, no miris cap a dalt, endins la barbeta, i procura tenir una sensació real d'espai, de creixement. Respira lliurement, afluixa les cames, inspira, expira, canvia a l'altre costat. Giro, passo la mà al terra, micro entro la barbeta, miro enrere o avall, em concentro en la postura dins del possible. Inspiro, expiro al mig, canvi de plànol. Mà dreta superoberta, flexiona, baixa, inclinació lateral. Bé, inspiro, expiro, canvio. Creix, evita els derrumbaments, creix. Creixement, tranquil, espaiós, amb descàrrega. La mà de baix és descàrrega. Transmet la força de forma repartida a les articulacions. Molt bé, inspiro, expiro al mig. Seguim amb la sèrie d'avui. Traiem la manta i posem la manta al terra. Podríem posar una manta sota el genoll, una o dues, i anem a treballar a la postura del gat, Marjariasana. Obre els dits de la mà, flexiona una miqueta el colze, espatlles avall tranquil·les i més o menys l'esquena ara està neutra. Neutra, Yoga Pilates neutra. Ara anem a mobilitzar, anem a sortir provisionalment del neutre en el plano sagital. Trabajamos el plano sagital. Inspiro, al expirar, coxis i pubis endavant, puja,
la columna, baixa el cap. Inspiro, mous la pelvis, mous la columna, aixeca el cap. Expiro, a baix, al mig, a dalt. Inspiro, a baix, al mig, a dalt. Treballem vèrtebra per vèrtebra. A baix, al mig, a dalt, coll tranquil. A baix, al mig, a dalt. A baix, mig. Fas la curvatura que tu puguis. La primera prioritat sempre és trobar-se bé. Molt bé, estabilitzem la columna en posició neutra i ara anem a treballar el que se'n diu una estabilització. Hem de procurar que l'esquena ara es quedi quieta, les espatlles avall, tranquil·les, i procurarem que l'esquena no es mogui. Molt bé. Quan estiris el braç endavant, posarem la mà així, no així, així. Val? Som-hi. Mà dreta, cama esquerra. Inspiro, no, l'esquena quieta ara, Expiro lluny. Inspiro a prop, expiro lluny. Inspiro a prop, expiro, procuro que l'esquena es quedi igual. El coll també, respiració protectiva, ioga pilates, respiració pilates evolucionat. És el contrari del ioga que inflen la panxa. En el nostre sistema activem la panxa quan fem força, això és igual que en pilates, activem el powerhouse. Inspiro, expiro. Sol pèlvic absorbit, respira una mica més per les costelles. Anem fent una mica de força. Si tu necessites fer menys força, doncs fas menys. Molt bé, poquet a poquet parem, anem enrere, movem les mans una mica. Anem a treballar una miqueta amb cura el coll, les cervicals i les espatlles. En el nostre sistema, ioga pilates, mai posem pressió al coll, perquè és perjudicial, no? El que sí que fem a vegades és allargar-lo d'una forma tranquil·la, sense posar-li pressió. Això també és al revés que ioga. En ioga pilates sempre el coll té espai. Anem a fer una postura que és una miqueta complexa, però que ens ajudarà a estirar una mica el trapezi i les espatlles. Si tu pots, si no, no ho facis. Fixa't. Mà dreta, esquerra, a davant. Fixa't què faig. La mà dreta, aquí hi ha pes, El coll quasi que no hi ha pes. No, el pes està a la mà i a les cames. Baixo, inspiro, expiro, baixo i em quedo aquí. La postura hauria de ser agradable, si no, no la fas. Baixa l'espatlla, el cap toca a terra, com tu puguis, i el braç de davant rep força. El braç esquerre, el coll està tranquil. No apretis el coll, no. Espatlla avall. Inspiro, expiro, canvio. Anem a fer l'altre costat. Mà dreta davant, la mà esquerra enrere, avall i m'arrepenjo al terra. La postura és molt agradable si la fas bé. Ajusta la posició. El pes va a les cames i a la mà dreta que està davant. El coll està tranquil, fixa't, que es pugui aixecar el coll. Bé, inspiro, expira, surts, pleguem la manta i continuem. Ara la manta la puc fer servir per les cervicals. Mirem. Em poso amb la manta al terra i anem a fer una versió d'abdominal suau, que també allibera molt l'esquena. Me'n vaig al terra. Jo m'he posat una manta, si no la vols no la posis. Me'n vaig avall, poquet a poquet, allunyo la pelvis, allunyo el cap,
Agafem les cames i fem cercles amb les cames juntes. Per les noies embarassades el que podeu fer és separar una miqueta més les cames, simplement. Aquesta sèrie d'avui és compatible, en general, d'una forma suau amb les noies o dones que estigueu embarassades. No és que sigui una sèrie específica, sinó que vol dir que és compatible, que la podeu fer. Molt bé, vas movent, hem canviat el sentit de gir. Ara l'objectiu és estirar una mica la part baixa de l'esquena, gluti, rotadors del maluc, rotadores de la cadera. Molt bé, em paro aquí, deixo les cames a terra, el peu a terra. Separem una miqueta les cames. Braços al costat tranquil, el coll està tranquil. Deixem el coll tranquil. Ara inspiro, a l'expirar vaig al costat. Inspiro al mig, expiro al costat. Vas fent, sempre que el maluc es trobi bé i el genoll també, Hem separat una miqueta més la cama de lo normal. El coll no cal moure'l, deixa'l tranquil. La barbeta cap al pit. I el coll en el nostre sistema sempre té espai, mai el xafem. En ioga pilates el coll sempre té espai. Inspiro al mig, expiro. És molt alliberador de l'esquena, del coll, de la mèdula, de les vèrtebres, Si vols pots fer una cosa, deixar caure una mica la cama. Si vols, si et va bé, mira com ho faig. Ins, es. Ara ho faig una mica de cop. Ins, es. Ins, es. Vas fent, Treus l'aire millor per la boca. Ins pel nas, es. Molt bé, poquet a poquet pares i continuem la sèrie d'avui. Treu-vos la manta. I anem a treballar una miqueta de pont. Sempre que l'esquena i el genoll es trobi bé. Peus paral·lels. Obre els dits del peu, separa una miqueta la cama. La pelvis ben col·locadeta, el coll lluny. Aquí procura que el coll estigui espaiós. En ioga pilates està prohibit fer pressió al coll. Això és al revés que ioga, que fan pressió. Nosaltres no en fem. En ioga pilates sempre el coll té espai. Ara la pressió va al peu i les espatlles. Anem a bascular la pelvis. Inspiro. A l'expirar moc la pelvis, toco el terra amb l'esquena i pujo les cames el que puguis. Pots fer més o menys. Ara inspiro, no moc. A l'expirar baixo de l'esternó i vaig baixant la pelvis a poc. Molt bé, ara anem a canviar la posició de les mans. En lloc de posar les mans avall, les posem mirant a dalt. Inspiro, expiro, pujo. Inspiro, expiro, baixo. Quan baixes, allarga la columna. Si tinguessis una estona antilliscant, millor, perquè va millor per les vèrtebres. Inspiro, expiro, pujo, coll tranquil. La pressió va a l'espatlla i al peu. El coll no, El coll lliure. Inspiro, expiro, baixo. Ins, es, pujo. Ins, es, baixo. Ins, es, pujo. Ins, es, baixo. Em quedo a baix. Agafo les cames, cercles simètrics. Junto, separo, allunyo. Vas fent. Canvia el sentit de gir. Deixa els peus a terra, agafa el cap i l'allunyes. Agafa amb les mans les temples, sienes, i empantem a un costat i a l'altre el cap, de forma alliberada. Bé, a poc sortim de la posició. Natges 5 centímetres a l'esquerra, aproximadament.
passo el braç al costat. Em caic al costat dret, el cap que toqui terra. Empento el terra amb les mans, surto de la posició i continuem amb la sèrie d'avui. Vaig a buscar una mica de material i ara continuem amb la sèrie d'avui. Bé, seguim amb la sèrie d'avui. Ara us recomanem, sisplau, que busqueu una cadira. Nosaltres a Darshan ja sabeu que treballem amb barra, ioga, pilates, barra. Sistema Darshan. Avui us recomanem que fem servir una cadira per fer un estirament amb descàrrega. Una altra cosa molt important del sistema Darshan és que no fem càrrega. Per què? Doncs perquè és molt pitjor, T'estires molt més si fas descàrrega, està demostrat per medis occidentals. Poses la cadira aquí, a davant. Començarem amb el peu dret davant. L'esquerra darrere. Agafem una mica de distància. Alineem. Un altre principi del sistema Darshan és alinear. O sigui, no ens posem de qualsevol forma, alineem. Perquè així les càrregues dins de les articulacions estan més ben repartides. En el fons és lògic, només cal pensar una mica. Llavors, la cama de davant l'obres 90 graus. La de darrere, 45 graus. Si allargo el peu de davant, aprox va al centre de darrere. Giro la cintura. Quan baixis, si tu saps que et costa una mica, pots flexionar una mica, Si no, doncs poses la cama més recta. La idea no és baixar en rodó. Ioga pilates neutre. Ioga, per exemple, fan això. No, això és dolentíssim per l'esquena, Nosaltres no fem ioga. Ara, fixa't, agafa, inspiro, flexiono una mica i a l'expirar baixo, ioga pilates, allargo la columna en descàrrega. Caram, que bé que va aquesta. Em quedo aquí. 14 respiracions, més o menys. Al cap d'una estona pots canviar una mica la postura, Per sortir, activo el centre del cos. Pilates, ioga pilates, activa el centre. Inspiro, a l'expirar, mans a la cintura, pujo en bloc. Inspiro, expiro, salto davant. Continuem amb l'altre costat. Peu esquerre fort davant, alineat. Me separo una miqueta. Inspiro, expiro, salto a la dreta. Mans a la cintura. Alineem. Repartim les càrregues de forma òptima. Giro el tronc. Alçada, Ioga pilates, alçada. No, així no, Alçada. Alt, espaiós, tranquil, energètic. Molt bé. Ara, flexiono una miqueta la cama de davant. Inspiro, expiro, baixo. M'arrepenjo a la cadira. Catorze respiracions, més o menys. Molt bé. Inspiro, a l'expirar, flexiono una mica la cama, mans a la cintura, puja en bloc. Inspiro, expiro, salto. Continuo amb la cadira. La cadira està demostrat que si fas descàrrega t'estires més, per això fem servir la cadira. Ara, posem la mà dreta a la cadira, igual a la cintura, aixeca el cap tranquil, ioga pilates, alineem el cap, no fem així ni així, al centre ben col·locat. Barbeta micro, no miris a dalt. Ara, inspiro, igual a la cintura, expira, si pots agafes el peu, o el turmell, o si no agafes el pantaló, el que tu puguis. Igual a la cintura. 14 respiracions.
Canvi, inspiro, expiro, baixo, igual a la cintura. Alta precisió. Agafa la cadira, igual a la cintura, el genoll es troba bé, igual a la pressió al peu. Dóna feina, el que passa que és una feina útil. Ens agraden les coses útils a nosaltres. Ara agafem la cama i el que puguis. Igual a la cintura. No deixis la cadira, no, agafa. El coll, tranquil, no miris a dalt, avall. Molt bé. Si ho fas bé, et trobes millor, per això ho fas. Concentra't en la postura. La pràctica és mindfulness, estigues atent a les sensacions del present. Molt bé, inspiro, expiro, baixo. Continuem amb la sèrie d'avui que ja hem dit que és una sèrie amb una vocació alliberadora i relativament suau. Traiem la cadira i anem a buscar mantes. Agafo 2 o 3 mantes. Clar, si t'asseus a terra, quin problema hi ha? Això seria ioga, per exemple, o gimnàsia. No. Nosaltres fem ioga pilates. Llavors, com ho fem? Procurem estar en neutre. Agafo 2 o 3 mantes, posa la manta superplan, 2 o 3, o les que calguin. Si una persona és més alta, doncs una mica més d'alçada. Ara agafa la manta, cama dreta a sobre, esquerra a sota. Natges enrere. Passa la cama dreta, si el genoll es troba bé. Si has de posar la cama així, també pots fer-ho. Perquè l'única prioritat absoluta del nostre sistema és trobar-se bé, menys mal. Llavors, posa la cama si pots així i fixa't què faig. Agafa la cama per sota, en fora. Os, creix. Així no, això no és créixer. Creix, empenta al terra. Afluixa la cama, algonar profund, el tronc despega, el coll tranquil, barbeta micro, el pes del cap al tronc, no endavant, al seu lloc. Aplomo óseo. Empujamos el suelo tranquilamente con las manos, deslizo hombros y flexiono un poquito el codo. Molt bé, anem a fer variants. Mà dreta al terra. Flexiona el colze i fas inclinació lateral. Inspiro, canvio, l'altra postura. Mira, així no, així, Yoga pilates, obert. Així no, obert. Al terra i amunt. Mirada, davant o avall, no miris a dalt. Espatlla baixa, tranquil·la. Si et molesta l'espatlla, posa la mà a la cintura. El nostre sistema pot fer intensitat, però no molèstia. Sempre profundament alliberador. Bé, inspiro, expiro al mig, empento al terra. Ara, avui farem una variant que normalment la fem per les noies quan estan embarassades, que és que en lloc de tirar endavant, anirem amb el tronc, el girarem una mica cap a l'esquerra i anirem endavant però cap a l'esquerra. Mans obertes. És obligatori al nostre sistema la descàrrega, has de tocar terra fort. Inspiro, expiro, baixo endavant una mica. Si xoca ja pares, si no xoca te'n vas més endavant. El que puguis, això depèn de tu, clar. 14 respiracions. Afluixar el cap, arrepenja't de les mans o a l'avantbraç on t'arribis. Afluixa les cames.
Bé, inspiro, expira, camina enrere, canvi. Canviem. Natges enrere. Fixa't, la cama esquerra està a sobre. L'esquena està alta. Ioga Pilates neutre. No estem així, no. Neutre, tranquil, espaiós. Cama bé. Si et molesta el genoll, què has de fer? Poses la cama endavant, Si no molesta, doncs perfecte, així. Els ossos, els isquions, 45 graus en fora. Espai, angonal profund, barbeta micro, pit obert. Agafa la cama per sota, no per sobre, per sota al costat. Molt bé. Creix. Mirada endavant o avall, no miris a dalt. Empento al terra. Respira lliure, afluixa les cames. Anem a fer variants. Mà esquerra al terra. Me'n vaig al costat esquerre cap a dalt, no cap a baix, cap a dalt. Si has de posar la mà a la cintura, ho fas. Bé, inspiro, expiro al mig, canvi de costat, al terra, a l'altra banda. Bé, inspiro, expiro al mig. Ara et proposo que en lloc d'anar davant, que és el que fem habitualment, vagis una miqueta des de baix, del mig i de dalt a la teva dreta. Genoll tranquil, cama tranquil, empenta al terra, barbeta micro. Quasi totes les instruccions es repeteixen, perquè són optimitzacions. Són optimitzacions perquè les apliquis a la vida diària, lògicament. Ara empenta al terra. Anem endavant. Inspiro. Ara baixo i m'arrepenjo a les mans. Que ja no pots més, et pares. Que pots anar més avall, vas més avall. Deixa't anar. Deixa't anar i ens quedem aquí 14 respiracions. Bé, inspiro, expiro, camino enrere, pas a pas, poso les cames endavant fortetes, cama forta, empenta al terra, angonal profund, isquion, la lumbar una mica endins, el pit obert, empenta al terra, el peu una miqueta flex, separa una miqueta el peu, ioga pilates, en junt no, una mica separat. Estabilitza el genoll, angonal profund, empenta al terra. Molt bé, i continuem la sèrie d'avui. Vaig a canviar un material i continuem la sèrie d'aquí 10 segons. Anem a buscar una mica de material. Bé, continuem amb la sèrie d'avui. Ens posem sobre les mantes, agafem mantes, fiquem 2 o 3 mantes per continuar la sèrie. Anem a posar... Potser serà més fàcil si em poso així. La manta plana, ben col·locadeta. Ara, posem les cames separades, sempre que el genoll es trobi bé, que és l'únic principi absolut del sistema Darshan. El primer axioma del sistema Darshan és trobar-se bé, menys mal. Ara, fixa't, posem els peus junts. I ara fixa't la diferència, què seria ioga i ioga pilates, fixa't. En ioga normalment què fan? Es posen així, no? Nosaltres no. En ioga pilates fem neutre. Com ho fem? Ens posem amb correcció postural, alineament postural. Natges enrere, peus junts. Agafa els turmells, agarramos los tobillos y les doy la vuelta. Abrimos el pecho, entro la barbilla, suelto piernas, ingle profunda, crecer espacio tranquilo, mirada adelante o abajo. Cerramos ojos, respiro libre y me quedo en la postura.
Ens quedem una estona a la posició. Afluixa cames, deixa-les anar. Nota el pes de la cama. Respira lliure. Bé, ens quedem aquí unes 30 respiracions lliures. Bé, va respirant lliurement. Quan respires lliure, és normal que la panxa es mogui una miqueta i el pit. El que sí que no fem és inflar la panxa, No, això seria molt diferent, Nosaltres o fem respiració lliure, la panxa es mou una miqueta, o fem protectiu. Tanquem els ulls. Nota la postura. Nota les sensacions del cos físic. Bé, inspiro, a l'expirar junto cames i poso les cames endavant, natges enrere, cama una mica forteta, em quedo uns segundets aquí, continuem la sèrie d'avui. Bé, anem a moure una mica la manta, cames endavant. Avui farem una versió que és la torsió espinal però al revés de la que fem habitualment. Normalment aquest tipus de torsió espinal la recomanem per embarassades, encara que va bé per tothom, evidentment, però fem la torsió al revés de lo normal, que és flexiono la cama dreta, l'apropo. Ara, en lloc de girar cap aquí, giro a l'altra banda. Mà dreta, genoll esquerre, mà esquerra, dono la volta i miro enrere o avall. El peu flex. Procura créixer. Barbeta entradeta, no miris a dalt. Bé, inspiro, expiro, canvio, recol·loco els ossos. El sistema nostre és iteratiu, contínuament anem millorant coses. Per això ho fem, per millorar coses. Flexiono la cama esquerra, l'apropo. Els isquions enrere, engonal profund, la cama endavant, mà esquerra agafes el genoll dret, mà dreta agafes la panxa, gira, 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 gira i toca el terra. Molt bé, inspiro, expiro endavant. Molt bé, i finalment avui, normalment quan nosaltres acabem el ioga pilates / sistema darshan, fem yoga nidra mindfulness, que també el podeu fer amb els vídeos, que hi ha molts vídeos de yoga nidra mindfulness en el nostre canal, podeu mirar al mail, que hi ha la llista de yoga nidra mindfulness, i en podeu fer un. Ara anem a fer, abans del yoga nidra mindfulness, que el podeu buscar en el YouTube, anem a fer una petita meditació. Ens asseiem sobre les mantes, natges enrere. Si pot ser, creues cames. Si per algun motiu no pots creuar la cama, poses la cama endavant. Molt bé, recol·loca la postura. Posa les mans sobre els genolls, tanca els ulls. Bé, la meditació que avui proposo és que et concentris, si tu pots, en la respiració lliure. És a dir, tu deixes que el cos funcioni, la respiració, i simplement experimentes, sents la respiració. Com sigui, no cal que la canviï, simplement és notar-la. Ho farem durant 2 minuts. Tanco els ulls, ajusto la posició i durant 2 minuts vaig notant la respiració lliure.
Procura concentrar-te en les sensacions de la respiració lliure, sigui com sigui. Bé, a poc finalitzem la pràctica. Iguala la pressió de l'articulació de les mans. Expandeix la pell de les mans, ho imagineu. Iguala les línies. Posa les línies igualades. Fes que el colze toqui una mica l'esternó. Llisca tranquil·lament l'espatlla, afluixa el colze, afluixa l'angonal, afluixa la cama. Tot el que fem té utilitat, per això ho fem. Tanca els ulls. Creix tranquil. Nota les sensacions del cos físic. Bé, inspiro, expira, baixa el cap, fem la salutació ritual. Inspiro, expira, puja. Obrim els ulls, ens saludem, Om Shanti, que vol dir pau. En aquest cas nosaltres diem pau, salut i prosperitat. Molt bé, ens podeu seguir en el YouTube. Igualment, per obrir els vídeos és necessari que vagis al mail, perquè si tu vas al nostre canal, alguns vídeos es veuen, però la majoria no hi són. Estan a les llistes que solament són per a les persones abonades a Darshan, socis i sòcies de Darshan. Molt bé, moltes gràcies per seguir-nos, fins la propera. Que vagi molt bé, fins aviat, esperem trobar-nos ja aviat i fins la propera.